Els ulls brillants, la veu hipnòtica, l'esperit versàtil. Pot ser una dolenta, dolenta, i el mal és bo al seu costat, o bona, tan bona, que els àngels s'hi admirallin. Però sempre al teatre, al cinema o a la televisió és una actriu total que coneix i recorre tots els replecs de l'ànima humana. Tot està com aleshores. No podia dormir. El camp em relaxa. Te'n recordes quan ens vam escapar de casa? Ja fa molts anys, això. Era el temps de la verema. Feia molta calor. I les vinyes vessaven raïm. Encara me'n recordo la cara que va fer en Tomàs quan ens va trobar l'endemà. Adormits. I els records han omplert ara... El cor, sí, sí, de l'Emma Vilarassau. Sí, sí, és que és el primer capítol de Nissaga de Poder. I, bueno, és el Jordi, jo sempre, recordar-lo. Sí, en Dauder. Sempre lligues les feines amb la gent amb què les has fet, no? I quan aquests nois són... Pot més la persona que no la feina. Jo ara sentia la seqüència i pensava més amb el Jordi que amb Nissaga, que amb l'Eulàlia, que amb tot, no? Avui l'Emma Vilarassau és aquí. Va, que parlarem del futur. Sí, també, eh? També. A punt per a fer un recital musical amb poemes de Montserrat Abelló, Palau i Fabra o Joan Vinyoli, que serà aquest dilluns, no l'altre, el 21 d'octubre, amb la música de Xavier Bosch a les 8 del vespre al Teatre Auditori de Sant Cugat. I he pensat, calla, que ve l'Emma. I ja vols cantar el llibre. Sí, sí, sí. I dic, tinc un llibre a casa de la Montserrat Abelló, El cor de les paraules. Vaig tenir l'oportunitat de parlar amb ella una estona molt llarga a Savis. Són grans poemes, molt diferents. Mm. I he pensat, si tenim l'Emma, va, ens en esculls un... Va, sí. Va, ara aquí no tinc ulleres, les tinc a punt. Ai, ja les tens tampon. Escolta'm, aquesta dona. Són ulleres per tothom, oi? Sí. Bé, si fa no fa, tenim allò, calculada la graduació. Jo en tinc un que m'agrada molt, a veure si el trobo. I tothom ha de tenir un pati blau on passejar els seus dubtes. On és? És d'aquest llibre. Sí, és d'aquest llibre, però no sé on és. Bé, és igual, no perdrem el temps... Ah, fixa't que hi ha una targeta. Tu tenies la targeta. Clar, vol dir que és un dels que en algun moment de la vida he triat. Sí, perquè és curt, és concís i és... Com vulguis. T'he estimat amb massa paraules. Voldria poder tornar a estimar-te amb una sola paraula. I això ens diu que de vegades la brevetat, no? La simplesa, que ens esforcem amb, com amb molts focs d'artificis, però que les coses importants, hi ha qui diu que no es diuen en paraules, els sentiments importants no es poden transmetre en paraules, no? No, i l'amor jo crec que no es pot parlar gaire. No, l'amor és una cosa que se sent. Si l'has de raonar, l'has de justificar, l'has de pensar, t'has de convèncer... Ja no és amor. No. Hi ha alguna cosa que es perd. Hi ha alguna cosa que es perd. Aquests dies he parlat molt de poesia, perquè fem una trobada de dones aquí a casa d'una dona anglesa aquí a Barcelona i parlem de poesia i de llibres. I aquest dia em va tocar a mi fer l'exposició. Parlava de poesia i és cert que quan els poetes comencen a definir la poesia és molt difícil definir-la. No hi ha definició. Tots diuen que és alguna cosa que va més enllà del misteri, que és alguna cosa, Borges diu, diguéssim, que la poesia parla de l'emoció. N'hi ha que diu que és l'estadi d'abans de l'emoció, és allò que produeix l'emoció. Uh-huh. I jo crec que hi ha coses, sentiments i emocions que només la poesia aconsegueix no explicar, perquè no els explica, però potser transmetre, no? I l'amor és una d'elles, i el dolor és una d'elles, i l'absència és una d'elles, i la nostàlgia és de la poesia, no? És com si creés l'espai. No sé si provoca l'emoció, però és com si li obrís la porta que pogués sortir, no? Sí. Alguna cosa. Sí. Jo diria que no provoca, que l'emoció està amagada. És que diuen això, o sigui, ells diuen, quan normalment es defineix la poesia, el que estem definint és el poema, sí, no la poesia. La poesia és alguna cosa que tots portem a dins,
i que a cadascú se li manifesta d'una manera, però és alguna cosa que ja ha innat amb tu. Quan tu veus una posta de sol, o sents una música, o veus una mirada, o veus, o sents una relació, és poesia. Les paraules del poema aconsegueixen potser transmetre alguna cosa d'això. No? Però la poesia és abans que el poema, evidentment. Va, doncs ja, ja sabeu que... És ben enrevessat, això. Ens farà aquests poemes i, a més, hem de dir més coses, perquè a partir d'aquest dijous, del dijous 17, t'instal·les al Teatre Goya de Barcelona fins al 30 de novembre, després la gira continuarà i anirà a Girona, a Manresa, a Sant Cugat, a Lleida i a Terrassa. Aquí fa el paper de l'Helena i dona la rèplica a la Míriam Iscle, que fa el paper de la Núria, dues dones amb comptes pendents en una ciutat en guerra, en Barcelona, que ja s'havia estrenat al TNC. Tot això ho tenim previst. I a més faràs de profe. Sí. Ah, amiga, tot faig això, de profe, quantes coses dius, noves. Però qui t'ho ha dit, això? Aquí la teva biògrafa, Marisa Gil. Ah, és fantàstic. Doncs sí, faré de profe, em fa moltíssima il·lusió, començo dilluns. Sí. I és una escola que s'ha obert a Sant Cugat, que és batxiller d'arts escèniques, és art, que té la vocació de convertir-se en una universitat d'arts escèniques, un projecte que ve d'Anglaterra, de l'escola que va obrir el Paul McCartney, que es diu LIPA, a Liverpool. No és exactament el mateix model, però hi té molt a veure. El títol és internacional, et donen un títol de batxiller homologat per la Generalitat i, a més, amb una vàlua internacional. I, vaja, no sé, estem molt contents de moment. La part escènica la porta el Joan Maria Gual, i a la Marta Angelat, i la Nina, que dona classe de veu, i jo, que faig interpretació. Mira, va ser aquí la setmana passada, la Nina. Sí? I no us va dir res, d'això? Em sembla que també... No, ens va dir que feia alguna cosa, però tan concreta no, perquè obre com que més aquest espai global, ella ara estava molt il·lusionada, també, O sigui que d'aquí no res, doncs, professora Vilarasau. And now the end. So I face the final curtain, my friend, I'll say it clear, I'll state my case. Aquest My Way amb el Sinatra ens l'ha triat l'Emma, que et recorda, Emma? Recorda el meu pare. El meu pare li agradava molt a Frank Sinatra i anys després, jo l'havia sentit molt de petita, i anys després, quan vaig saber què deia la cançó, em va agradar molt. És un testament vital i el trobo fantàstic. Com van ser els pares? Com et van ajudar? Amb què et van marcar? Quina influència positiva has tingut del pare, que ja no hi és, i tens de la mare, que veus molt sovint, ara? Molt, molt. I ara t'hi dediques a la mare, Sí, jo m'hi dedico cada matí perquè... Ell em necessita i jo la necessito amb ella, també. El pare? El pare era un home molt emprenedor, era un home molt vital. El meu pare era una persona molt vital, molt lluitadora, molt treballadora i amb un gust especial per la vida. Per la vida. Li agradava sortir a sopar, li agradava ballar, li agradava menjar bé, li agradava trobar-se amb els amics, jugar a tennis. Era un home... que hagués menjat el món si hagués viscut en una altra època, i déu-n'hi-do el que se'l va menjar. Jo crec que tenia una part d'adonista, el meu pare, però era un adonista molt pencaire, Pencava moltes hores del dia i de la nit, però hi trobava plaer treballant. En què també treballava? Què feia? Ell tenia un taller mecànic. I la família del pare sou els de Cal Ciutadà. Cal Ciutadà, sí, senyora. El besavi havia estat alcalde de Sant Cugat, d'on ets? O sigui que és una família superrespectada. Sí, i valorada. Sí. Home, el primer estanc de Sant Cugat va ser el de la meva àvia i el primer poste de benzina de Sant Cugat el van posar els meus avis. Que tu hi havies treballat. Jo vaig treballar a la benzinera, però el poste, jo tinc fotos del meu pare així, enano. Sí, així és un metre. Sí. Amb un poste d'aquells antics que es veia pujar la benzina per un vidre. No sé si us en recordeu. Ah, sí, ui, fa d'anys, això, molt antics.
vidre transparent, sí, eh? Sí, que havien de menjar i sí. Pujava la benzina. Sí, es veia per algun lloc que pujava sí. La benzina, no? Sí. Com d'un color sí. Grogós. Sí, exacte. Sí, oh, quin record, sí. Això és. Antiquíssim, doncs, eh? A mi, per exemple, l'olor de la benzina és un... m'agrada molt. T'agrada l'olor de la sí. Benzina? Perquè et sí. Recorda la infantesa. Perquè em recorda en molts moments, sí. I la mare? Com és, la mare? I la mare és una persona molt somiadora, amb molts somnis que no ha pogut complir. Ma mare hauria hagut de ser cantant, tenia una veu meravellosa i li van fer un examen per entrar al Liceu a aprendre, però el seu pare no la va deixar. Uh-huh. I és una persona entusiasta, és una persona que ha sigut el pal de paller. Ella? Ella. Ella de la família. Pal de paller. És pal de paller, encara ara. O sigui, és qui manté la família unida, sí. Amb la és percepció. L'escalfor. És l'escalfor. És bonic, l'escalfor de casa. Com es diu la mare? Ida. Ida. L'Ida és l'escalfor, eh? Sí, és l'escalfor allà on encara ara, quan dius, és que d'aquí no me n'en surt, la mama, i segueix sent l'escalfor. I què et diu? Tenim o què fa? T'escolta molt. Sempre t'aconsella o intenta aconsellar-te alguna cosa, però sobretot t'escolta i té una mirada molt viva, molt brillant, molt optimista, tot i que les hem passat putes, parlant malament a casa, en molts moments, per moltes circumstàncies dures, però la veus amb 80 anys que ha superat moments que un altre s'hagués enfonsat i a les dues ens agrada molt la terra, tant a ella com a mi. Teniu un hortet. Tenim un hortet i tenim un jardí. Això de que és clar, l'Emma Viladesau... es dediqui a l'hortet. Sí. Està bé, està bé, està bé. A mi em calma la terra, em dona... Oh, suposo esclar. Que ho era de ma mare i del meu besavi, que era jardiner, el uh-huh. Meu besavi. El meu besavi va inventar una rosa. Oh, que bo! Sí, va inventar una rosa que era quasi negra i després es va perdre, durant la guerra es va perdre. La rosa. La rosa com l'havia inventada? Fent amb... Allò... empaltant. Sí. Empaltant roses. Ell era jardiner alemany, el meu avi. Uh-huh. I jo, era un precursor de la genètica, en realitat. Bé, no, en aquella època sí. A Alemanya un jardiner ho era perquè havia fet uns cursos i aleshores estudiaven, no era perquè mira, m'agrada la terra i ho formació. Faig, no? Hi havia una formació i ell era jardiner. Ell tenia... Jo tinc fotos d'algun jardí d'ell, extensions de rosers que no eren seves, però que cuidava. I... Total, que et dediques a l'hora. Total, que em relaxa la terra. Per molto tempo ancora nella vita tu dovrai cercare... Te la saps de memòria. Una mica. Com no? Aquesta és de quan era molt jove, jo. Quants anys tenies aquí? Amb aquesta cançó, 19. I què feies als 19 anys? Eres una adolescent una mica complicada. Tinc entès, eh? Sí, sí, bastant. Sí, al col·legi de monges bé, va anar bé. Bé, sí. Però sí. Després a l'institut, com va anar? Jo a l'institut vaig descobrir la política, la revolta, totes aquestes coses, i clar, va ser una època difícil i d'enfrontament a casa i de... bueno, era molt mogudeta. El 75 quan vas fer COU, just l'any que es va morir... Franco, Franco, no? Sí. I llavors tu estudiaves gaire, no estaves gaire per això, eh? No, no. He sigut sempre una bona estudiant, però en aquella època anava més a reunions de les joventudes comunistes i aquestes coses. Em vaig fer molt radical, molt radical. I ara ja ho ets, encara, de radical? O ja no ho ets? Potser no tant, però tot queda, en aquesta vida. I tu ara et sents com situada, això dels comunistes, com ho tenim? No ho tenim a Esquerra Republicana, això. Ho tenim a Esquerra Republicana. Ho tenim posat a Esquerra Republicana, sí. Això. Escolta'm, que avui és un dia especial de beatificació de 522 màrtirs. Jo et veig aquí una creu al pit preciosa sí. De... No sé si és or blanc o és or blanc. És or blanc. Això és un amulet. Però una creu significa més coses. Sí, però per mi és només un amulet de la persona que me'l va donar. No, no hi ha més. No vol dir res de cap amunt? No. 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 Ja m'agradaria creure-hi, però no, no hi crec. No hi creus? No. Vamos a escuchar esta noche, a través de las pantallas de televisión, nada menos que los versos eternos que escribió hace más de 3 siglos don Pedro Calderón de la Barca. Ante un empeño así, de estem veient Estudio 1, no? Televisió espanyola, en blanc i negre. No notes el blanc i negre? Sí, total. Total, I la voz? La voz, esta voz. La voz, el protagonista. ¿De dónde salió?
Espera't. El protagonista Segismundo l'interpreta Julio Núñez. Es va dirigir, hi va dirigir l'adaptació televisiva al Pedro Amalio López. Es va emetre al maig del 67. Era que havien de donar pas a La vida és sueño de Calderón de la Barca. Tu veies això a la tele? Jo veia això, sí. I què pensaves? Que m'agradaria fer-ho. I com? Ah, no ho sé, com, però jo em vaig enamorar de la Julia Gutiérrez Cava, veient, veient els estudios, era una dona que m'agradava molt, i del Bodaló i de tota aquesta gent. José Bodaló, sí. I pensava, a mi em tenien fascinada. Potser era de les coses, de les úniques coses que ma mare i jo miràvem a la tele. La resta de la família els avorria bastant. Es feia els dilluns, oi? Sí. No, no en recordo el dia, però sé que les dues ens ho miràvem i... I a mi em fascinaven, era... i després jo ja començava a fer-ho per dalt. Teníem unes golfes a casa i jo me n'anava allà. I interpretaves? Sí, jo feia. De què feies? De tot el que veia i més. I després imitava gent. Me'n recordo que teníem una dona de fer feines que va venir un temps curt, que portava, sempre me'n recordo, un monedero, saps aquells monederos tan grossos? Sí. I una bossa de malla. Saps? Sí, ah, sí, allò, amb nanses. Record, sí. Amb nanses. Sí. I la malla era de punt. De plàstic. De plàstic. De plàstic. Eren horrendes. Sí. Sí, sí. Però era una noia prima, molt consumida, i jo m'agradava molt com parlava. Era d'Extremadura i parlava especial. Com ho feia? A veure, fes-ho. No ho sé, no me'n recordo ara. Però me'n recordo que la vaig interpretar molt de temps, aquella dona. Jo l'imitava, me n'anava a dalt i feia Estudios Unos, i feia aquesta senyora, i feia altres coses. De fet, volies estudiar psicologia. Sí. No, això ho tenim... Això ho tenim... Decantat. No, ho tenim allà. Em llegeixo molts llibres de psicologia pels personatges que tinc jo. Ah, sí? Sí. I llavors interpretes com si... O sigui, entens això que dèiem, els replecs de l'ànima humana, no? Les contradiccions internes, sí. Les pors... Què has llegit de psicologia? De psicologia em vaig llegir tots els llibres referents al creixement, quan vaig començar a parir. Vaig dir, a veure, des del mes 0 fins als 17 anys m'he llegit així totes les evolucions, que és apassionant. Com ens formem, com es forma una persona, com es forma el cervell, a quins estímuls responem, és apassionant. I després m'he llegit anàlisis del caràcter, bastants llibres. I jo penso que un actor, potser hi ha gent que no està d'acord, però és igual, cadascú fem el que podem en aquest ofici. No hi ha una escola, hi ha allò, una intuïció i la segueixes, no? Penso que un actor ha d'entendre els personatges, i no només d'una manera subjectiva, sinó entendre'ls en la seva totalitat i acceptar totes les cares que tenen. Entendre vol dir no jutjar-los. No jutjar-los. I aleshores això t'obliga a mirar-te tu i acceptar-te també totes les cares que tu tens, que jo crec que tots en tenim moltes. El que passa que venem una imatge, però en tenim per donar i vendre. I això et serveix també per mirar de ser millor, per créixer, per ser més feliç també, per saber destriar el que s'ho val, el que és important a la vida del que no ho és? Sí, això també t'ajuda a la vida, pròpiament dita, no? T'ajuden... Això que acabes de dir, de triar el que és important i el que no, a mi m'han ajudat la gent que he perdut, no? Quan perds gent que estimes, penses, realment hi han quatre coses importants. Quatre. Penses amb el pare, sencer. No, amb el pare, amb l'Anna, amb l'Anna Lizaran. Amb l'Anna Lizaran. Amb gent que he perdut i que per mi eren molt importants. I després pensen, importants, hi han quatre coses a la vida. L'altra... Quines són les importants? Va. La gent que t'estimes. Gent que estimes? La coherència amb tu mateixa. I intentar aconseguir el somni que tots tenim. I jo crec que arriba una edat, quan deixes de ser jo, no? Que aconsegueixes ser una mica més altruista, crec que intentar ajudar al màxim que puguis, ja no només a la gent que t'envolta, sinó... Com t'ho explicaria? Involucrar-te una mica en la història. És a dir, que la petjada teva a la història hagi estat en positiu. És a dir, si jo puc fer alguna cosa perquè el món vagi millor, ja tinc 50 anys, comença a ser ara. Comença a ser ara. The way you wear your hat. La Vilara Sau, avui aquí al suplement, al divan. The memory of all that. No, no, they can't. Take that away from me.
the way your smile just beams, the way you sing off key, the way you haunt my dreams. No, no, they can't take that away from me. We may never, never meet again on the bumpy road to love. Com és que ens has triat també aquesta cançó? També et porta records, eh? No, aquesta m'agrada molt el jazz. Sí? M'agraden molt les veus de jazz i molt les veus femenines de jazz. I sempre penso... M'agrada molt la música clàssica, també, però crec que la música clàssica té un recorregut que és emoció i cap. Se'n va directe al cap. Sí? No? I crec que el jazz és emoció... i passa per l'estómac, passa per la part de baix, és més desperta una sensualitat i... Això de la sensualitat, jo t'he de dir que amb tu veig els comentaris al Facebook, els oients ho troben. Ah, sí? Sí. Oh, quina alegria que em dones, perquè veus, aquesta és una imatge de mi que jo no tinc. Ah, no ho tens, això no. Que se't veu allò, que apassiones, despertes passions. Oh, quina il·lusió. Em diràs que no t'havien dit mai algun senyor així, sí, amb però... una mica més de gràcia. Sí. Sí, no? Sí? Sí, però és una cosa que mai et creus. Penses, pobre aquest, mira. Que diu aquesta cosa, no? Va, canviem de cançó, sí? People think it's a blessing, so I seem to think it's a curse. Una noia que es va independitzar molt joveneta, als 18 anys, no? Aquí a Barcelona, amb un pis d'estudiants, que es va posar a estudiar a l'Institut del Teatre, però amb poca fe llavors, encara, però que de seguida vam començar a venir coses importants. Quan em vas conèixer en Pasqual, no?, també. Com va anar tot això? Ho recordes bé? Sí, eren professors meus a l'Institut del Teatre. El Pasqual era professor meu i aleshores jo havíem acabat, ell va dirigir un taller de postgraduats, cosa que llavors es feia i penso que s'hauria de tornar a fer, perquè realment donava sortida als estudiants de tercer, que llavors eren 3 anys. Ens va dirigir un espectacle que vam fer de bolos, sense cobrar, pràcticament, però que per nosaltres va ser un rodatge brutal. Bé, i aleshores el Fabià necessitava una noia joveneta i el Pasqual li va dir, prova-la. I et va provar? I em va provar i m'hi vaig quedar 10 anys. Tu dius que gràcies al Fabià Puigcerver vas entendre quin és el sentit del vostre ofici. Quin és? El sentit del nostre ofici... En primer, el Fabià era un home compromès amb el seu temps, amb la seva ciutat, amb el seu país. I el sentit de l'ofici, jo penso ara, és, si més no, fer pensar, fer reflexionar. No dona solucions, el teatre no dona cap resposta, però sí que ajuda a pensar sobre les coses que ens passen i les que ens haurien de passar i no ens passen, els desitjos, el que sigui, no? La història ajuda a reflexionar. Però no com ho fa el cine ni com ho fa un llibre, sinó és un moment catàrtic perquè és un moment compartit amb d'altres persones com tu que estan veient en el mateix moment el que tu estàs veient amb uns intèrpretes que ho estan fent per tu en aquell moment. I a tu, què t'ha portat al teatre? Tot, jo crec que m'ha portat mitja vida, m'ha ajudat tant que, no sé, crec que hauria de pagar per fer aquesta feina. Però no ho faré, que em paguin. Jo ho dic perquè és que no donis idees. No, que els temps que corren... No, però m'ho ha donat tot, m'ha ajudat a entendre'm a mi, a assumir-me amb moltes coses, a acceptar-me amb d'altres, malgrat no m'agradin, a millorar-me amb d'altres, i sobretot m'ha ajudat a entendre la gent, a entendre per què, o a intentar-ho. Jo crec que mai ho arribes a entendre de tot, no? I després també m'ha ajudat a acceptar que hi ha coses que pertanyen a aquesta zona, que podríem dir del misteri, que són incomprensibles i que passen malgrat tu i que estan allà, no? I que formen part de l'espiritualitat, del misteri, de la vida, de no se sap què, no? I que a vegades es produeixen en un escenari. I ara ets feliç? La paraula feliç sempre fa por, no? Perquè penses, home, dir que ets feliç és d'una presumpció, no? Perquè feliç, feliç. Però estic en un moment plaent de la meva vida, sí. Podríem pensar que, si tot va bé, en general s'és més feliç a mesura que s'és més gran?
Amb mi ha sigut així, sí. You remember me when the west wind moves among the fields of barley. You can tell the sun in his jealous sky when we walked in fields of gold. Avui parlem amb l'Emma Vilarasau. So she took her love for to gaze a while among the fields of barley. I així que va ser en Jordi que et va serenar a la vida? En Jordi va ser un dels que em va serenar a la vida. Els sí. meus fills també m'han serenat. La meva mare, la meva germana, alguns amics. I al teatre. En Jordi Bosch, el fet de ser actor fa que t'entengui més, no?, amb les pujades i baixades i els neguits i aquelles coses que sí. els passa a tothom, però també en el teatre, sí. que a un de fora li semblaria estrany. Sí, i saber què passa abans d'una estrena i saber com estàs després d'una mala crítica i totes aquestes coses, si les has passat, és molt més fàcil d'entendre i de disculpar. I des de quan veus una mala crítica, t'afecta encara? Sí? O mires sí, de no mirar-les? Sí, jo no les miro ara ja. Ja no les mires? No, no, però no perquè no creguin els crítics, que respecto molt la feina que fan, però jo l'he de fer cada dia, la funció. I si em diuen coses lletges, aleshores les vull canviar, i no puc, la funció és com és. I la funció té una evolució que la marca el públic i la marca el propi actor, però prefereixo que no la marqui ningú més. I si em diuen coses bones, aleshores t'hi arrepenges, i tampoc. Per tant, prefereixo no llegir-les i quan ha passat molt de temps les llegeixo per saber què van dir o per millorar, bàsicament per millorar, no? Però sí, alguna vegada m'han fet mal les crítiques. Les vegades que no han estat respectuoses, que n'hi ha que no ho són, eh? Es trenca la màgia en el moment en què surts a aplaudir? Llavors ja no és el personatge i és l'Emma? Això hauria de durar poc? Sí, a mi no m'agrada gaire, suposo que ho dius per això. No m'agrada gaire saludar, perquè és això, t'has passat 3 hores intentant fer creure que ets una persona que no ets, com deia Fernando Fernández Gómez, que m'encanta quan ho diu. I de cop surts a saludar tu i dius, no, s'ha trencat l'encant, no? Jo entenc que la gent ja ho sap que no ets aquella persona que han fet veure que es creien que eres, però... No sé, hi ha obres que sí, hi ha obres que no. Jo feia un monòleg, que és la infanticida de la Víctor Català, i allà em repatinava molt, molt, sortir a saludar. Jo no volia sortir a saludar allà. Havia de fer-ho perquè em van obligar, però jo no hagués sortit. Perquè, a més, el monòleg s'acabava un moment molt dramàtic i molt amunt. A mi em costava uns moments retornar i pensava, i ara què he de fer jo aquí? Que aplaudeixin a la Víctor Català, que el va escriure d'una manera meravellosa. I jo deia, poseu la foto de la Víctor Català. L'aplaudeixin amb ella, la foto, cony. Sí, sí. Per mi sí que es trenca una mica la màgia. Com si fos un fill llarg i prim, que teixint-se d'enyor m'uneix sempre el teu cor. És només un fil, potser fràgil, però sempre fàcil. Per tenir-te dintre meu, tan a prop com tan absent. I a casa ets una dona que escolta aquestes músiques que ara ens has triat, que llegeix poesia, que la veiem remenant a l'hort. Què més? Que cuina, m'agrada molt cuinar, m'agrada sí. molt fer pastissos, m'agrada... Que el Tàpies ja ha marxat, però si no ja te'l presentaré, què heu de fer? Pastissos. M'agrada fer coses manuals. Perquè, clar, la nostra feina és tan etèria. Se'n va tan de pressa. L'has interpretat i ja no hi és. La nostra feina són paraules, són somnis, són intencions, però no hi ha res que quedi. I de cop treballes la terra i està allà, i plantes un bulb i a la primavera surt una tulipa. I plantes una coliflor i després tens una coliflor per menjar-te. O fas un pastís i algú se'l menja, saps? És com quotidià, és casolà, és vida. Saps? I a mi m'agrada. I què més? I aquesta cançó que sona, el llac ha seguit la meva vida. O jo he seguit... Aneu, bé, no vides sé. Paral·leles. Sí, jo he seguit les cançons del llac, han anat sí. marcant tota la meva vida. Aquesta la vaig triar ara perquè li vull dedicar des d'aquí a la meva Anita. Perquè sempre intento dedicar-li alguna cosa, encara que ja faci molt.
com és que li has volgut dedicar a la teva Anita? Mira, perquè m'agrada que... No t'ho no... creuràs. Ara et faré riure. Ara em portaràs un mocador. Sí! Abans no. de començar, he dit, porteu els clínex. Saps què passa? Que aquí acabem que... plorant sempre. Que penso... Se li farà un homenatge i ja està. I bueno, penso, pues mira, mentre jo pugui anar-la recordant, la recordaré perquè ningú l'oblidi. I ja està. Tu, jo t'espero i t'espero. Llenço les estrelles. Ja està, ja. És a les estrelles, eh? Sí, sí. Segur sí, que és a les estrelles. Sí, ella riuria ara, em veiés, i diria, què fas, què fas? Plorant, la mare, aquí que heu de plorar tots nena, plegats, aquí què plorant, què feu aquí la ràdio, va, ja hi està, no? I aquí en directe plorant, plorant com plorant, una magdalena, home, que ja tinc un ràdio, prou que plores molt nena, bé. Prou, a veure va. Si no m'havia de poder morir un dia o altre, jo, com si diguéssim, no? La veritat és que entre la gent que, del teatre, no? A vegades sembla com que us veiem separadament, no? No coneixem tant els llaços d'efecte que hi ha, no? Veus aquella persona, aquella altra, els personatges, li segueixes les carreres individualment, clar, no? Clar, clar. No t'imagines a vegades com és d'important aquesta persona per aquesta altra, més enllà de l'espai de mestratge, sinó efectivament. Però és que, clar, pensa, jo amb l'Anna vaig començar. Ell era el meu ídol quan jo vaig entrar al lliure. I de cop vam ser amigues i vam ser de tot i ens ho vam passar i vam riure. I l'Anna era vida, era la persona més hedonista que he conegut en ma vida. Li agradava viure, li agradava el vi, li agradava tot el que pogués. Era tot i més. I clar, després vam passar a ser amigues, després vam passar a ser companyes i de frec a frec a l'escenari i a més els últims temps bastant i bastant sovint. I clar, va ser com... un pal molt gran. Molt i aleshores a vegades penso, és això que té la mort, no? Si tothom va plorar molt el dia de l'enterro, es van llegir coses, molt bé, i ja està. Sí, però també diem que ningú no mor del tot mentre estigui en el cor d'un altre, eh? Ja, però penso que no se n'oblidin, saps? És com que no se n'oblidin, que la nit encara hi és i que fa molt poc, saps? Bueno, és igual. Escolta'm una cosa. Abans em parlaves de les tres o quatre coses importants a la vida que jo m'ho he notat. I ara el teu somni, que no sé si el tens ja, el somni, o tens ja mig somni realitzat, quin és? El meu somni és... No, és viure el present bé i... Home, m'agradaria això de mestra, que començo, em fa molta il·lusió, m'agradaria que arribés a ser una universitat i m'agradaria veure'm de gran... tot el cabell blanc, jo ja em veig. Les ulleres i sent professora d'interpretació. Amb ulleres de professora. Amb ulleres de professora. Te les I que els alumnes m'estimessin molt. I això. Que diguessin això, professora Vilarassau, sí. Que et digui així? No. Emma, però sí. Que t'estimessin els alumnes, sí. És a dir, tu voldries deixar, ara sí, petjada, eh? Tinc com necessitat de tot el que he pres amb tots aquests anys d'experiència traspassar-ho, saps? I com que no ho puc fer escrivint un llibre, perquè la meva professió no s'entén en les paraules dels llibres, quina millor manera que intentar traspassar-ho a algú. Li podríem posar càtedra Emma Vilarassau. Oh, càtedra no. No? No t'agrada? Taller. Taller? Taller. Doncs els tallers. Taller. Avui es fan i es desfan. Una càtedra perdura, dona. No. Molt sèrio. Un taller, va, doncs va. Una cosa que volia dir del recital del dilluns, digues. Molt important, perquè el poeta d'honor de Sant Cugat aquest any és en Joan Margarit, i el recital, jo faig la primera part i ell fa la segona part i tindré el plaer, perquè jo llegeixo els meus poetes preferits en aquest recital, no? N'hi han de catalans, ni n'hi han de castellans, però ell n'és un. Ho era abans de saber... que seria el poeta d'honor. I llegim, tindré l'honor de llegir un parell de poemes amb ell, mano a mano, i em fa moltíssima il·lusió. I te'ls saps de memòria? Perquè si no te'ls busco, eh? No. Encara no? Ara. Molt bé, doncs ja hi anirem. Serà dilluns de l'altra setmana. Escolta'm, el procés de Catalunya, com ho veus, tot això, tu? Ai. Mare, respira. Sí, perquè hem de respirar, eh? Sí. Hem de respirar moltes vegades, home, sobretot per tenir prou empenta per continuar el camí. Hem de respirar perquè a vegades hem d'aguantar molt, eh? Jo penso que això és llarg, és dur i difícil.
però que hi arribarem. Però que no hem de perdre la paciència. Penso que hem de resistir, penso que no ens hem de precipitar i penso que la consulta s'ha de fer i s'ha de fer molta pedagogia abans de la consulta. Estem aquí, eh? Estem aquí. Deies... Jo sé que ho està fent i l'Assemblea ho està fent molt bé, però fem-la, fem-la perquè els catalans són punyeteros, eh? Els catalans som una mica punyeteros. En quin sentit? En el sentit de que a l'hora de votar... saps? Que la por pot a vegades que més... Que la por pot canviar el vot i que... com que ens en faran de por i ens en faran, bueno, ja ens en fan, que si sortirem d'Europa, que si ens empobrirem, que si... I jo crec que això la gent pot tirar enrere. Sí. Aleshores, fem molta pedagogia, per favor, abans de la consulta. Deies abans que al llarg de la vida, i parlaves de la família, heu passat moments molt difícils, però també n'hi deu haver hagut de bons. Va, digue'm, els que t'agrada recordar. Ah, els que m'agrada recordar. Les vacances. Les vacances a la platja. Tots els estius de la meva infància, les vacances a la Costa Brava. A quin lloc, a la costa? Eren meravellosos. A Platja d'Aro. A Platja d'Aro, eh? Sí. I de les coses, hi ha coses, suposo, que al llarg de la vida n'estàs orgullosa. De què estàs orgullosa? Del que has fet? Dels dos fills que tinc. Ah, però... però com, els hi podríem donar algun mèrit amb ells, també, no? Sí, sí. Però quan els veig penso, hòstia, els hem parit, eh? Que bé, eh? Sí, sí. Hi ha alguna cosa que si poguessis canviaries i faries d'una altra manera? Sí, moltes, moltes. No, digue'm en una. Moltes. Home, tot el que vaig fer quan era molt jove, que em vaig escapar de casa i totes aquestes coses, que jo sé que vaig fer patir molt a casa, ara potser no ho faria. Ara no ho faries. No, no ho faria tan bèstia. Ho faria, però no ho faria tan bèstia. No faries tan bèstia com ho vas fer, eh? No. Persones clau a la teva vida, hem dit. La meva germana. La teva germana. Sí. Sóc una persona, com veieu, molt familiar, eh? Però també tinc amigues. Tinc alguna amiga que és molt clau, també. Sí. L'Anna, abans parlaves de l'Anna. L'Anna és una persona clau en la meva professió i a nivell personal, també, sí. Digue'm algun motiu, algú que ara digui ui, és clar, aquesta noia tot li va molt bé, però jo estic enfonsada o estic enfonsat, pel qual s'ho valgui llevar-se demà. Perquè, primera, perquè sempre hi ha un demà. I això ja només val la pena. I segona, perquè encara que no t'ho creguis i encara que pensis que no, si lluites i t'ho curres molt, a no ser que sigui coses de salut, que en aquestes ja pots anar lluitant, que a vegades perds la batalla, però també si lluites es nota. Si t'ho curres molt, al final te n'en surts. I en el diccionari ja saps que fem un diccionari, oi? Sí. Sí. Ja saps com t'hem de definir. És autobiogràfic. Tens línia i mitja. Però sí, si estires molt, dues. I si no, una. Com m'heu de definir? Emma Vilarassau, coma. Una dona que ha lluitat per intentar ser allò que de vegades havia somiat ser. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case. Which I'm certain. Gràcies. A tu. Una persona clau a la meva vida és el meu home, també. Que no l'he dit perquè és tan evident. En Jordi Bosch. En Jordi Bosch. Gràcies de debò per obrir-nos el cor, eh? A tu. I de debò. I a més per tot això que dius, no? Que a partir d'un determinat moment diu jo he de donar, jo he de deixar coses, jo... En aquest món, sí. Que un ja en aquestes edats pensa... Ja hi he sigut molta estoneta i potser encara hi estaré una estoneta més, però arribarà un moment que ja no hi seré. Ja no hi I ara és el moment... De deixar. De deixar, perquè també he rebut, no? Sí. Ets magníficament generosa. No. Gràcies, Emma. A tu. I did what I had to do.